I mentrestant, diversos col·lectius han unit esforços per constituir-se en plataforma que vol protegir els espais naturals que queden sense urbanitzar a la plana litoral de Cubelles, precisament la creació d'un nou càmping a Mas Guineu o també aquest parc logístic a l'antiga tèrmica que ara comentàvem, són dos dels projectes als que s'oposa la plataforma. Amb Garraf, Arba Litoral, Geben i ActiWard han decidit unir esforços per defensar els darrers espais naturals sense urbanitzar que queden a la plana litoral amb la creació d'una nova plataforma. SOS Plana Litoral durà a terme la seva primera acció aquest mateix divendres amb la convocatòria d'una concentració a les 5 de la tarda davant l'OPIC, just abans del ple de l'Ajuntament de Cubelles. Rebutgen l'aprovació del parc logístic previst a l'antiga tèrmica i la construcció d'un càmping de luxe just a sobre. És un terreny que alberga doncs, un patrimoni natural i històric molt important, perquè hi ha la darrera població d'Alzines Carrasques del municipi de Cubelles i perquè hi ha construccions en pedra seca que són patrimoni de la humanitat, com ara marges i molasses de pedra seca. Les entitats naturalistes sol·liciten que el govern cubellenc n'anuli l'aprovació perquè s'està incomplint la legalitat vigent, consideren, al no fer-se l'avaluació ambiental estratègica. Denuncien que l'executiu actual no defensa els interessos del municipi i prioritza els d'empreses com la fins ara propietària dels terrenys, Endesa, la nova propietària o l'andorrana que capitaneja el projecte. Penseu que l'altre dia, allà a la biblioteca, vam tenir que aguantar sentir dir que el sector logístic és dels més nets. I a mi, doncs, clar, veure en aquell moment que ningú de l'Ajuntament de Cubelles es fica les mans al cap i diu «miri, defensi la ubicació estratègica per la logística, el que vulgui, però no menteixi els meus ciutadans». No poden dir que el sector logístic és dels més nets. L'Agrupació per la Protecció del Medi Ambient del Garraf al·lega que no se'ls ha notificat com a persona interessada. I és que l'AMMA treballa des del 2017 en l'execució del projecte del càmping de luxe, any en el que es va aprovar també en un ple extraordinari, com el de demà. Un fet que demostra, creuen, que tot plegat s'està fent amb nocturnitat. Convocar un ple en ple mes d'agost és una cosa antidemocràtica, perquè la majoria de gent al mes d'agost, inclús les institucions, estan fent vacances. I, per tant, només això ja aixeca moltes sospites. Que en aquest ple hi hagin dos punts o tres punts urbanístics, dos dels quals són molt polèmics, encara és més sospitós. Per tant, aquí hi ha unes mancances democràtiques importants. Davant la situació d'emergència climàtica, defensen que cal evitar projectes que canvien el sòl no urbanitzable. També creuen que caldria actualitzar el Pla General, que data del 1993. 30 anys amb el mateix Pla General? Això és una il·legalitat absoluta. Per què? Perquè en 30 anys han passat moltíssimes coses i sobretot les lleis han anat canviant. Si aquí tenim un lloc on encara queda alguna cosa sense edificar, protegim-lo, perquè és que no hi ha llocs més així al voltant.